Oigan. Jo no sé quantes setmanes hem d'anar explicant què és un Oigan. No, que no cal més. No cal, eh? No cal més. Ja, amb les seves paraules es definiran. I amb aquest tall de veu que diu Oigan... Oigan! És Manel Vic, també, no? És un molt de l'estil Manel Vic. Avui anem amb una... Bona tarda a tothom. Hola. Mira, Oigan. No. Manel Vic no és un Oigan, eh? No, home, no. Perfecte. I un Oigan és un senyor que no escriu bé per internet. No que no parli, no escriu. A més, un senyor capaç de crear el concepte amb un segon de res, eh? L'hipotímia barcelonista. Sí, sí. Ja. És que hauria de ser periodista d'esports. I tant. Doncs uns Oigans no tenen aquesta capacitat de síntesi, però tenen d'altres. Avui una recomanació del Marc Cendros. El secretari general de la ONU, no? No sé si és ell, ara. No ho sé, no he mirat les notícies. Com que pot ser qualsevol. Sí. Doncs ens envia un fòrum del web No Puedo Creer Que Lo Hayan Inventado. Perquè si hi ha una cosa que fascina els Oigan és la tecnologia. Això sí, eh? Els fascina, eh? Més aviat és que els deu desbordar, la tecnologia. Sí, van com mosques a la llum. Sí, sí. Ah, no, mosquits, el que sigui, que van a la llum. No, el que sigui. Ara hi ha molts insectes que van a la llum. Sí, a la nit tots van a la llum. Fins i tot les libèl·lules. Has vist alguna libèl·lula? Doncs aquella pàgina... Jo també. Sí, i aquesta senyora també va a la llum. Però per altres... És la de Poltergeist, aquesta senyora que ha crescut. Pobreta, la nena, aquella en pau descans. Ai, sí. Bé, un divertit gag titulat iPod Nano Gratis. Hi ha una foto d'un tio fabricant un iPod de paper. De paper. Un origami. Sí, sí, molt bé. Què va passar? Què va passar? No, no és aquest. No, no és aquest, deixis estar. Què va passar? Doncs un puto allau d'Oigans demanant iPod gratis. Però tal qual. Veient aquella foto que era evident que era de paper. Doncs comencem per un tio que es diu Eric i que diu... Por favor, necessito un iPod. Ya que es lo que más anhelo en esta vida, un de eso me serviría, nano, por favor, regálame uno. Directament. No va veure que era de paper. És una no va veure. Atenció, perquè passem a la Míriam. Yo quiero un iPod nano porque mi mamá no me lo quiere regalar y además me robaron mi dinero para comprarlo. ¡Oy! Oh! ¡Oy! No se'l podrà comprar amb la... No se'l podrà comprar amb la perquè li van robar-lo. Ai. Clar, era un problema. O sigui, ja era diners destinat a l'iPod Nano. Sí, sí, ja havia fet un calaixet, no? Allò que vas posant un peso cada setmana. Un altre Oigan que té un problema, és l'Andrés, que diu: quiero tener mi iPod, pero no tengo plata, ¿será que me lo pueden regalar? Soy colombiano. Porque te quieren mover. Sí, perquè ets colombià, t'han de regalar les coses. No ho sé, aviam, suposo que ho fa per si hi ha gastos d'envio. Ah, sí, home, sí, tant. Allò, ara hi correm. Ara, atenció, Oigan destacat del dia, eh? L'Oigan destacat es diu Said perquè comença dient jo amb ella. Molt bé. Dos L's. Un habitual dels Oigan. És perfecte. Yo me llamo Said, me gusta la música y quiero un iPod negro nano y uno flaco rojo, quiero dos iPods, uno amarillo y uno negro. No m'aclareixo amb els colors. Compte, és complicat, eh? A part dels fieros i tota perquè la resta. Perquè diu que fiero un iPod negro nano i uno flaco rojo i automàticament, sense cap puntuació... Fiero dos iPods, uno amarillo y uno negro. Noi! O sigui, per fer un taxi d'iPods. En vol 4, aquest tio. En vol 4, és que no ho sé. Ell no tens prou mans per agafar tants iPods. Sabeu què passa amb els Oigans? Què passa? Que moltes vegades rectifiquen sobre la marxa i no saben que existeix la tecla de borrar. Pugui ser això, eh? Li agraeixo moltíssim la seva opinió. Molt bé. Esperi que no hem arribat a lo millor encara. Anem amb l'opinió del Mariano. Oigan. Tot amb majúscula. Diu, soy de nuevo, explíqueme cómo hago para que me lo regalen, porfa, soy de Argentina, de San Andrés de Giles, nadie la conoce. Pues no. Però vol dir que és un poble molt petit, pobre. Ah, val. San Andrés de Giles, sí. Situat a Argentina. A Argentina. A tomar por culo. Una mica lluny, sí, està molt lluny. Està molt lluny. Un altre comentari. A Larissa, que diu també, i jo amb dos L's, diu, yo quiero un pod nano de 4 gigas color blanco porque es algo asombroso. Don, puedes escuchar musuca y no pesa nada, hasta lo puedes poner en un carra con el cable necesario que debe de ser. Y damos gracias a la persona que inventó todos los pod. Yo he tratado de ahorrar, pero no puedo desde cuando quiero uno, pero no puedo, ojalá tuviera uno porque es lo más chido que te puedas imaginar. No hi ha ni una coma, eh? Ni una, però és que ni una, de veritat. No, és... Ho ha vomitat sobre el teclat directament, la Larissa, eh? I acabarem amb un senyor, si us plau, no diré el nom. No diràs l'anonimat o què? Ha escrit Oigan d'aquesta manera. O-H-I-G-A-N. Oigan! Oigan, sí, sí, és un adverbi, això, no? I en majúscules diu... Ya envié un mail a la dirección mail para que me envíes el hipo, pero ¿dónde me tengo que registrar para que me lo lleven a casa? Soy de K. Y allá va a casa. Acá. Soy de K.
sí, allà va acabar. O sigui, l'adreça no existeix, o soy de no sé, de Califòrnia, potser. Podria ser. Ens escriu en Jordi Ros al Facebook dient que a Colòmbia fan servir el terme regalar per dir que te'l deixin. Ah. No, me puedes dejar uno? Ah, que guai. Sí, home, ara li deixarem l'iPod a ell. Home, que te'l torni. No sé què és pitjor, regalar-li o deixar. Millor regalar-li. No crec que hi hagi cap problema en deixar-li un iPod a un tio de Colòmbia. No. Per correu i que saps que te'l tornarà. Ja te l'enviarà quan toqui. Posa-li segells a dintre perquè sàpiga tornar-te'l i ja està. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.